Moment ara per l'anàlisi, per fer la darrera tertúlia de la temporada amb els nostres experts abans d'aquest últim partit ja de la temporada, aquest Nàstic Alcoyano, un partit que el Nàstic no s'hi juga res, l'últim partit que acomiadarem la temporada a casa 2022-2023, després de segellar l'objectiu que no era un altre que el de la permanència, que no era l'objectiu de principis de temporada, però que finalment ha acabat sent aquest objectiu. Ficarem notes, sobretot a aquesta tertúlia, i el que farem serà saludar els nostres convidats, com no podria ser d'una altra manera. Anton Gasol, com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda. Bueno, bé, amb vosaltres. Em pensava que no arribaria a final... Vull dir, per mi has arribat a final de curs, eh? No, dic, arribaria per salut meva, no per vosaltres, eh? Home, i tant, no. I que sigui moltes més. Però bé, vull dir... Bé, ha plogut, és molt important... Sí, sí. I esperem que les eleccions no plogui. Exacte. Bueno, ara sembla que recés de les grans pluges. Adrià Tella, com estàs? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. Doncs escolteu, ja arribem a aquest final de temporada, una temporada absolutament decepcionant pels objectius que ens havíem marcat a principis de temporada. Aquest partit ens el podríem estalviar, no? Contra l'Alcoyano. Què hem d'esperar de... Quin al·licient tenim diumenge per anar al nou estadi? És dissabte, em sembla. És dissabte, no? Dissabte, perquè diumenge hi ha eleccions, ja és un altre partit. Al·licient poc, però... escolta, han patit molt, eh? Han patit molt, eh? Hi ha hagut una inversió, hi ha hagut uns plantejaments, hi ha hagut tres entrenadors. Aquest equip no està fet per patir, ni l'afició menys. Crec que estem aquí per ser un esbarjo, per passar-s'ho bé, jugar bé. Jo crec que tenim que estar... No, diguem, la cresta, l'ola poder no, però estem amb l'ola pujant, no amb l'ola baixant. Bueno, molta decepció, perquè la prova ho tens, queda un partit, ens ha anat molt just, i parles amb algú de la gent de l'afició i no vol ni parlar del Nàstic. Jo crec que el més decepcionant és això, que la gent no vol parlar del Nàstic. Uh-huh. I quan algú m'ha dit, has vist on està el Reus Redis? Diu, i si fes amb el Nàstic? Digue'm, el Nàstic no tenim amateria, no? No, no, però és molt trist, eh? És molt, molt trist. I crec que tenim que posar, o el que sigui, que si més no, algun fil amb una agulla, i no una agulla d'embastar, sinó una agulla de baster. Mm-hmm. Quina valoració fem a Madrid de la temporada? Molt dolenta, sense cap mena de dubte. Una més de, ja no de la gent que conforma la primera plantilla i el cos tècnic, o els cossos tècnics, sinó de la gent que mana, evidentment. És un any més amb tres entrenadors, amb canvis de rumb... difícils de justificar i difícils d'entendre en quan va començar el projecte, per dir-li d'alguna manera, i a partir d'aquí doncs, la temporada fa que anessis amb l'objectiu clar de... Jo ja no diré de ser primers, perquè això ja ho deixo a la gent que s'ho vulgui creure, però sí d'estar a la zona alta, vas fer la plantilla per això i has acabat salvant-te a la penúltima jornada. A partir d'aquí, doncs, el partit de diumenge, ja per qui el vulgui l'al·licient de la Copa, a mi sincerament ja ho vaig l'altre dia i sé que molta gent pensa al revés, però... Per mi, millor no classificar-se, ho dic sincerament. Entenc que et pot generar una il·lusió durant la temporada i que potser enguany el millor moment va ser els partits de Copa i el partit contra Osasuna, i és cert, però crec que estorben bastant, més que ajuden, i és molt difícil tant arribar-hi a el que va arribar a guanyar el Nàstic, com que després quan hi arribis et toqui un premi prou important com perquè econòmicament el club surti prou beneficiat, així que per mi al·licients poquíssims aquests diumenge. Acaba la temporada, que s'acabi ja, i a pensar en una altra cosa. Mm-hmm. On hem de mirar? Banqueta, jugadors, plantilla, hem de mirar per Noble, que ara també apuntava l'Adri, ens il·lusiona el suec, què farà el suec, ens hem d'agafar aquest projecte, on ens hem d'agafar per aquestes pròximes temporades? A veure, el projecte és il·lusionant, però jo crec que estic a posar les bases, que és el que hi ha, amb l'estructura que hi ha, que és el que hi ha. Tu no pots fer una casa, un solament, damunt d'una cosa. Jo crec que primer s'ha d'aclarir el sistema que queda, què és el que queda, i des de quin vessant o quin punt s'ha de començar. Perquè si no saps el que queda, per on comences? M'enteneu, no? Vull dir, dic, aquest home, jo vaig estar amb aquella roda de premsa que fa a la platja, ell té molt clar que vol fer una base, vol fer una escola, vol fer una cosa per mi molt interessant, que vol que els nanos de la província tinguin ganes tots de vindre al Nàstic, vol fer una residència, crec que és molt important per la gent de fora, perquè els d'aquí no ho veiem, però això és important. Llavors, però clar, això no es fa d'avui per demà, eh? Això, una ciutat deportiva fa 1.500 anys que en teníem que tindre-la, vas allà baix, veus com entrenen i dius, perquè jo passo cada dia per la tarda per Barcelona i dius, fa goig veure la sala esportiva, veure camps i munt de canalleta, que poder n'hi ha massa, no ho sé, però
jo crec que les nanos de la província de Morell, la Pobla, Constantí, Selva, Valls, Montblanc, l'Espluga, Vimbodí, per un costat, del Vendrell per l'altre, i diria fins al Perelló, perquè poder, la part de Tortosa podria entrem en un altre vessant, que tinguin ganes de vindre aquí, del Priorat. Perquè, clar, si tens un pare que un nen és de Porrera, com el vaig entrenar 2-3 dies a la setmana aquí? Perquè hi ha directius que això no acaben d'entendre, eh? Vull dir, dic directius o gent que es consideren directius. No ho sé, vull dir, jo crec que hauríem que tindre l'aficionats, fem un equip base, un equip no de casa, mantindre's bé, dic mantindre's bé com a mínim, i, escolta, i partit a partit ja veurem. A lo millor amb gent no tan elitista, més pencons, poder estem més amunt, eh? Poder no cal gastar tant amb un porter, amb un tal, amb un tal, i podem gent més que penquin, corrin i tinguem sort. No, no ho sé, és que és molt fàcil jugar. I, clar, quan tu parles, aquí hi ha molts diners del Josep Maria, del president, vull dir, la gent, els temps que corren no són per llançar diners, eh? Mm. Al contrari, no sé, és una patata molt calenta i no ho sé, eh? Però que tindrien que poder fer més populars, meu, no fer volar coloms i... A veure, toquem a terra i fem-ho de baix, a veure què passa. Mm-hmm. Difícil, difícil. Jo ara mateix entenc que encara no s'acaba ni la temporada, però d'il·lusió en tinc zero. Ja ho he dit sempre, que durant l'estiu t'acabes anant il·lusionant perquè van sortint noms, perquè ens agrada el futbol, perquè ens agrada fer volar coloms i pensar que l'equip farà bones coses i il·lusionar-te amb gent que ve, que ho ve de fer-ho bé, ni que després aquí últimament no funcioni ni qui ho fa bé ni qui no ho fa bé. Però aquesta és la idea, i a partir d'aquí, com que és que no em puc il·lusionar ni amb el projecte en si ni amb el SWAC, perquè tampoc sabem realment res, ni quin paper jugarà, ni si tindrà decisió o si no. El que vol fer ho ha explicat alguna vegada a partir d'aficionats, però mai hi ha una versió oficial del club. Per tant, és el que et dic, pot tenir una idea molt clara, però si realment des del club no es diu que serà, que aquestes idees es poden dur a terme, és difícil pensar-hi com a mínim a curt plaç. A partir d'aquí, pues el que dic sempre, a veure què decideix fer el club. Per mi és necessari que tan bon punt s'acabi la temporada surti a explicar tot aquest tipus de coses, en quina situació es troba l'entitat i, sobretot, qui encapçalarà el projecte a nivell esportiu, qui serà el director esportiu, quina és la idea de la temporada vinent, qui estarà a la banqueta. Són molts dubtes que queden oberts i a partir d'aquí el de la plantilla anirà arribant. Espero que tampoc s'allargui més del que toque, perquè crec que ja vam veure la temporada passada que seria important tenir la plantilla i la idea feta el més aviat possible. És una competició en la que s'acaben contractes aviat, són contractes curts, per tant, la cursa pels jugadors es fa des d'aviat. De fet, crec que s'està fent des de fa temps. No sé si el Nàstic ho està fent o no, perquè tampoc sabem si seguirà parès o no i si està fent aquesta feina o no. Entenc i espero que sigui així. Per tant, molt expectants. Poc més es pot dir perquè, de moment, il·lusió no existeix. Mm-hmm. Però fixa-t'hi, és que, clar, quan tu saps si la direcció no se sap si continuarà, quina planificació pots fer? Vull dir, és que és un tema d'arrel, de soc arrel, no? A veure, tu pots fer un sistema en jugadors i vingui un entrenador i vulgui tot el contrari. És que estem parlant, però, clar, quan la direcció... Jo crec que el primer que tenim que fer és que la direcció s'aclari, la direcció, i llavors anem baixant la piràmide, dic baixant perquè fora, el seu fora pujar, perquè, clar, el seu fora de baix a dalt. Però aquí em sembla que tenim l'enxaneta i anem baixant. I a vegades no es baixa gaire. No. Bueno, com que el folk sempre aguanta, doncs pues bueno. Vull dir, el folk aguanta, però sí. Jo, a mi el més trist és el desencís de l'afició, per mi, eh? Uh-huh. Anem bé, pitjor. Però quan no hi ha desencís, quan te fa 4 igual 4 que 10, malament anem, eh? Malament anem, perquè no pots agafar... Digue'm, algú em té que explicar la il·lusió que hi pot haver? En canvi, es dius, no, acaba la Lliga i a partir de la setmana que ve roda de premsa i això. Ve el suec i sol s'aportarà de la pedrera. Perfecte, sabem el que hi ha. Sabem dues línies, una curva, un gràfic, pedrera aquí, oblidem-se per un costat i fem primer equip. Primer equip, de quina manera volem fer? Però abans del primer equip, secretari tècnic i entrenador, perquè a veure si tenim un secretari tècnic, tenim un entrenador i el que fitxa és un altre que no està... perquè això és l'altre, eh? Mhm. Perquè qui té que fitxar és qui sap de futbol. Sí, correcte. I en aquest equip, qui sap de futbol, normalment el fan fora. No, ostres, sí, sí. M'ha sortit bé, això, no? Sí, no. És que és així. Sí. Ah, i demano un psicòleg esportiu. També seria... No, que la gent en aquest país no creiem amb el psicòleg, jo hi crec sí, molt, sí, eh? Sí, absolutament. Sí, hi crec molt. Ja no esportiu. Perquè jo, com a les empreses, escriu equip de relacions humanes, jo es dic inhumanes. Sí, sí. Eh?
És així, Anton, és així, però veurem la planificació del Nàstic la temporada vinent. El que sí que us demanaré, nois, avui la tertúlia de la Nàstic es centrarà en posar notes. Anem a ficar notes de final de temporada, ja que és l'últim Nàstic, l'última tertúlia. Anirem jugador per jugador en les posicions del Nàstic, perquè els hi poseu notes i en una o dues frases el per què li poseu aquesta nota. Serem breus, perquè, clar, hi ha molts jugadors a la plantilla del Nàstic. Comencem per un nom que li agrada molt al home, meu... Home, jo volia començar per tu, jo vas molt bé. No, exacte, no, no. Però... Home, perdona, jo vull començar per casa meva, vull dir, vas molt bé, et falta una miqueta més... Home, deixa'm fotre't verd, o sigui, no... Perdoni, parra. Home, claro, vull dir, ens convida aquí, no es posa un simple cafè, i a vegades em marro, a veure... Home, bueno, com va ser. Ja no dic més. Després ja farem la valoració final de tots. Vinga, va, comencem. Manu García. Anton, quina nota li poses a Manu? Sis. Un sis? Val, una sí, frase. Perquè no el puc suspendre, perquè és un bon porter, ha fet bons partits i molt mals partits. Et puc dir, com a jugador et dic un sis, i com a company un 3.5. Jo des de fora, company, sí. Refereixo a professional. Aquest home ha jugat lesionat tinguent un company que estava bé i no l'ha deixat jugar. Com a professional té molt que desitjar, el vaig al meu parer, perquè una cosa, quan ets aficionat que juguem amb la cama sota el braç i no guanyes i no hi ha ningú més, però quan tens un company que està bé i tu vols jugar i ens has perjudicat a l'equip, et descalifico. Manu García, Adri? M'ha sorprès l'honor de l'Anton. Sí, a mi també m'ha sorprès. Va pel mateix punt, un 6, un 7, en aquesta zona. Crec que ha tingut trams de temporada en els que ha complert, però també és cert que venia d'un any per mi pràcticament immillorable, de 10 o de 9.5, perquè potser el 10 no ha acabat d'existir mai, però enguany ha tingut trams en els que s'ha mostrat insegur, en els que ha comès errades importants, dins de la línia de l'equip ha estat irregular, per tant, sabent del nivell que té i del que pot donar, es queda amb aquesta nota. I del que cobra. Mm-hmm. Bueno, però això a vegades no depèn del jugador. Normalment el més bo no és el que cobra més. Sí, sí. Anem amb el segon. Dani Parra, que no ha jugat tant, però vaja, com heu vist Dani Parra? Home, com jo, la amb el que ha jugat, amb el que ens ha demostrat, un 8. Adrià. Jo baixo al 6, i no és que no cregui que tingui nivell, que crec que, i en parlen molt bé, a més, parlen de que és un xaval que té moltes ganes de millorar, i espero que ho segueixi fent perquè ha mostrat bones coses, però també és cert que ha jugat partits en els que ha demostrat moltes coses bones, però n'hi ha hagut d'altres en els que ha comès errades importants, que és propi de la joventut, d'haver jugat pocs minuts, és normal, però jo el deixo amb un aprovat i ja està. Mm-hmm. Jo amb els que he jugat en moment, jo que he jugat a porter amb 8, 7,9. Mm-hmm. 7,9, mira, no li ficaries el 8, 7,9. Pol Domingo. 9. No, 8. 8. Jo diria un 9, 9 com a defensa i un 6 com carriler. Mm-hmm. Sempre que ha sortit, ha intentat donar, en sabrà més o menys, però crec que tenim que mirar un home que surt, coix, un algo, i potser no et va mai a l'excel·lent, però no et falla mai. Clar, problema una mica el físic, no? Bueno, per això potser tindríem que mirar l'alimentació, tindríem que mirar el sistema muscular com el tenim. Jo no hi entro aquí. Poder va massa entrenat, no ho sé. Això crec que hi ha metges que ho saben molt. Mm-hmm. Ho deixaré en un 7 també, podent estar fins i tot al 6. No ha tingut la continuïtat que va tenir altres temporades per temes físics i tampoc és veritat que molts dies Pol té aquesta capacitat de mai suspendre, que és un tema important, sempre aporta i sempre dona certa seguretat, que és important, però crec que no ha tingut el nivell tampoc que va tenir la temporada passada. Mm-hmm. Tirlea. Un 6. Aquest diria jo, un 7 en atacant i un 4 per defensiu. No és mal jugador, vull dir, potser alguna vegada l'hauria posat a estar d'extrem. Poder, a veure, és molt jove, jo pensava que era més gran, és bastant jove, 5.5, 6, a veure, no, tampoc ha sigut... Jo li poso un 7, una mica per expectatives, perquè venia a ser clarament per mi el lateral suplent quan va començar la temporada, el titular era Pol, venia com a sub-23... A mi no és un jugador que m'encandili, sincerament. Crec que té moltes mancances a nivell defensiu i a nivell de duels, que crec que és un tema molt important en aquesta categoria i que l'ha de millorar molt, perquè crec que físicament està capacitat per fer-ho, sincerament. Crec que la mancança ve en la manera en la que els afronta, per tant té molts problemes, però crec que ha acabat bé la temporada en un sentit positiu. Crec que s'ha guanyat que Dani li hagi donat la titularitat, per tant li posa un 7 a partir de les expectatives. Som-hi amb els centrals Trillas.
amb el que he jugat jo un 6 i mig, 7. Crec que podia donar molt més, però ha estat mitja temporada lesionat. Quan ha sortit, potser ha sortit molt revolucionat, però crec que ens ha donat un talent i una seguretat quan han sortit. Vull dir... Jo li posaré un 8 i estem donant notes molt altes. Sí, sí, de moment esteu aprovant a tothom. Ara t'ho anava a dir. De moment esteu aprovant a tothom. Podríem haver ficat la mitja de notes molt més avall i quedaria tot molt igual de bé, però bueno, estem anant una mica bastant amunt. Li poso un 8 a Trilles perquè és cert que ha tingut els problemes físics un any més, desgraciadament, però per mi ha sigut un jugador que quan ha estat al camp ha sigut absolutament diferencial. Absolutament diferencial. Crec que ha sigut el millor central del Nàstic aquesta temporada, per sobre de Quintanilla, i mira que Quintanilla, i us ho torno a repetir, per mi va ser dels millors centrals de la categoria la temporada passada, però crec que Trilles ha tingut un rendiment que en una situació com la que ha estat l'equip ha demostrat que quan ha sortit ha estat diferencial. Quintanilla. Home, un punt menys que el Trilles. Podem el temps que jugar, perquè passa que com que l'han canviat sempre la parella de ball... I poder no ha sigut el Trilles, ni molt menys. Ara que estan jugant tots dos, sembla com si es volgués espavilar. Però, bueno, és un jugador que vol marxar, que es queda... A veure, jo 6, 6 i mig. Un 6, i em fa pensar coses. No per res, torno a dir que el rendiment l'any passat és inqüestionable, però per mi l'ha baixat molt. Ha tingut trams on ha estat positiu, sobretot quan ha arribat a l'acompanyat de Trilles, han demostrat que es troben còmodes junts i és un bon central. Ho demostra molts dies, però crec que també ha tingut molts partits en els que ha patit molt, en els que no ha donat seguretat. Per tant, respecte al rendiment, sobretot de la temporada passada, per mi hi ha hagut una davallada important. Josema. Home, a mi va començar, no em va desagradar, però és un suspens, ja, amb la veterania, el talentà, ha fet bons partits i molt mal partit. Jo crec que és suspens, un 4. Suspès. El primer suspès, Josema. Laterals esquerres, Joan Oriol. Home, per ser que és de Cambrils, bueno, ha fet bona temporada dins del seu nivell, més, menys. És que clar, com que ell t'ha pujat la nota jo l'hauria posat un 7 però feia un 6,9. Jo a Joan li poso un 7,5, 8. Crec que ha tingut moments també complicats com la resta de l'equip, però crec que a nivell ofensiu és un jugador que demostra que quan agafa la pilota, que Joan Oriol, que no es pot dir que sigui sorprenent perquè ha jugat a les categories que ha jugat i del nivell que té, però que Joan Oriol sigui un dels jugadors que quan agafa la pilota prop d'àrea contrària sigui el que et doni més sensació de perill, alguna cosa indica molt de la resta, sí. També fem-s'ho mirar. Per mi ell ha tingut trams molt bons en el tram bo de Raúl Agné, per mi va estar en un nivell excel·lent aquesta temporada i crec que també ha acabat bé en aquest tram final, per tant sí, sí, un 7, jo 6,9, 7, sí, sí. Passem, vaja, lateral esquerra, mig centre i fins i tot interior esquerra, Bonilla. És molt difícil dir quan ha sortit dies ha fet el centro, però és que dius, ni el puc suspendre perquè he jugat poc, però tampoc el puc aprovar. Jo crec que per lo que se li ha demanat, el poc que he jugat jo li faria un 5. Vull dir, a veure, si el suspenc, a veure, es mereix suspendre, però tampoc no he jugat. I quan ha sortit, no sabem el que ens don, l'han tret quan tenia que centrar pilota, sabem que té una esquerra, que té un guà, però, clar, ha jugat molt poc, llavors tampoc la gent que no ha jugat... Jo crec que complir el paper seu, 5. Bonilla, també el suspens. Som amb els pivots, Gorostidi. Aquí sí que el suspenc perquè jo tenia molta confiança en ell. Tenia molta confiança, crec que té un futbol, la toca molt bé, però no, és que no tret, jo crec, ni una quarta part del que ell pot donar. I em sap molt greu, perquè saps que sempre he dit de 4, el veig bastant bé, el suspenc. El suspenc, no lluny de l'aprovat, de fet segurament si fos un altre jugador l'aprovaria, però va una mica pel tema de les expectatives també, crec que és un jugador d'un nivell superior al d'aquesta categoria i no ho ha demostrat gens, de fet ha demostrat que li ha costat moltíssim, per tant se l'ha de suspendre. Dit això, crec que aquest tram final ha demostrat que pot ser un jugador vàlid perquè sense estar encara gens bé ha complert en el darrer tram dins d'aquest Nàstic poc propositiu, però sí més sòlid, ha complert, per tant el suspenc però a prop de l'aprovat. Montalvo. Home, aquest és, jo crec que és del millor que hem tingut avui aquí, el nano, vull dir, no li podem posar en 10 perquè no, però crec 8-9, sí, vull dir, amb el que és, a veure, no és ni un gran crac per distribució, ni és un gran crac al tallar, però és un paio que no et baixarà mai el futbol que fa d'un 7, no et baixarà mai, vull dir, llavors, jo crec que és un 8, 7, 8. Un 9.
Un nou perquè també per expectatives, evidentment, no el coneixíem. Va debutar l'any passat un minut contra el Castilla. A partir d'aquí, Agné li va donar molta força ja per temporada. Es va ficar com a titular, ha tingut la regularitat que molts altres no han tingut. Ha estat dels millors durant molts partits. També crec que s'ha de dir que ha fet partits en els que no ha estat excel·lent i crec que no passa res per dir-ho. Per això considero que, havent sent ja titular i sent important en aquest nàstic, l'aniria d'haver estat un any més aquí. Però té un sostre que és difícil de veure perquè crec que és molt alt i ho ha demostrat en molts partits. Mm-hmm. Passem al següent. Eric Montes. És que vols que et digui? És que, clar, ha jugat molt poc. Quan la toca bé, posa-li un 5. Un 5, Eric Montes? Sí, puja, un 6, un 7. Crec que va tenir trams molt bons en els que va portar molt, tant, sobretot al mig del camp. A mi, com a central, em segueix costant. Ha portat, perquè al final era una posició en la que sí, o no hi havia gent, o els que hi havia, els de la banqueta, no s'hi confiava, i per tant ell ha portat, però també ha tingut molts errors com a central, i crec que ha portat en molts moments, però crec que en altres també ha deixat veure que no era la seva posició i que tampoc ha estat excels. Jo el que li he trobat a faltar és nervi, perquè amb la pilota als peus la toca molt bé, distribueix bé, però poder a l'hora de posar-hi una miqueta allò que s'hi posa, en vez de sang, poder té urxata. Mm-hmm. Ara sento intervenir amb aquest jugador, però realment jo no me'n recordava quan estava fent l'1x1, però clar, també és una mica significatiu de la temporada. Pedro del Campo. Quan li han donat partits, ja ha jugat per la banda i crec que li desitja una ràpida recuperació, lenta, però que tingui paciència. No ho ha fet malament per la banda esquerra, el que passa és que si tens un entrenador que no li ha de jugar per la banda, llavors no. Quan has sortit, quan tu surts, que saps que la setmana que ve no jugaràs, sí, és un tema molt difícil aquest, eh? Jo no el podria, bueno, pel que he jugat, doncs un 4, vull dir, tens que suspendre'l, però quan has sortit no ha fet mals partits. Mm-hmm. Jo també el suspenc, també per expectatives, perquè és un jugador que m'encanta. A mi ve de fer un any, per mi, molt bo. De fet, crec que si no va ser el millor de la temporada passada en quant al nàstic a nivell ofensiu, perquè a nivell defensiu hi va haver molta gent amb més que excel·lents, però a nivell ofensiu crec que va ser el millor o dels millors. I ve de fer un any tan bo, a fer un any com el que ha fet enguany, el que ha tingut poc protagonisme, també ha tocat moltes vegades per temes físics, però no ha tingut continuïtat, i si no l'ha tingut és perquè no se l'ha guanyat, perquè l'any passat era indiscutible tant amb Agné com ho hagués pogut ser amb Dani, per tant se l'ha de suspendre. Jo estic en contra que això no se l'ha guanyat. Hi ha gent que pots treballar molt, però no et veu. Ja, però en aquest cas Pedro del Campo l'any passat ho tenia guanyat, per tant era titular, és a dir, si el perds és per algun motiu. Però, parlo ara, vull dir, com a vegades que entren, jo tenia un entrenador que a mi tenia la banqueta i em deia, és que juga mal l'altre, juega mal, i l'altre dic, pues hòstia, si juga mal posa'm a mi, no? Mm-hmm. T'ho dic per allò. Sí, és cert, però és el que dic sempre, quan has tingut tres entrenadors... Ja en parlarem, també farem les notes als entrenadors, evidentment. Aaron Rey. Claro, saps que jo li tiro sempre al coll, crec que és un gran jugador, però crec que he vist massa el Cristiano Ronaldo i ara el Vinicius aquest. Mm-hmm. És hores... un gran jugador, la toca molt bé, quan la té als peus és molt bon jugador, però quan la perd no sap. Llavors, per joc col·lectiu podem una categoria superior fora molt millor, i quan té que treballar no treballa, llavors jo el suspenc aquí. Per la qualitat que té el suspenc. El posaria molt al límit, potser del 5, i entre el 5 i el suspens. Potser el suspendria per aquest tram final on ja ha anat més enllà de la futbolística el tema de que hagi deixat de jugar, per tant és un tema que també cal apuntar, però si poso només a nivell futbolístic segurament li posaria un 5, perquè per expectativa s'esperava molt més d'ell. Crec que en alguns punts va ser l'únic jugador del nàstic que donava la sensació de que podia fer alguna diferent, i és veritat, i en algun moment ho va fer, però ho ha fet poquíssim, i no ha tingut ni la més mínima regularitat com per poder dir que ha fet algo positiu durant tot l'any. Per tant, entre el 5 i el suspens, però li deixo un 5 a nivell esportiu. És un jugador que es tenia que posar l'equip a l'esquena moltes vegades. I ara un jugador que potser és una mica la inversa de l'Aaron Rey, que ens ha deixat un final de temporada que l'hem pogut veure més. Andy Escudero. Bueno, estem sempre... A veure, ser qualitat, tal, però... 5.5. El mateix, te diria hasta que el suspenc. No ha tingut minuts amb tres entrenadors diferents, per tant, per algun motiu serà. Al principi de temporada sí que va tenir oportunitats i va deixar algun detall en pilota, però li va costar molt tenir la més mínima regularitat. Per tant, també en el mateix sentit que Aaron, és veritat que ha acabat millor, però al final ha acabat millor durant quatre partits comptats. Per mi és insuficient. Mm-hmm. Pochettino.
És que no podem... Clar, però també és un indicador, no? Perquè ha estat sí, bé tota bueno, la temporada. Quan és indicador, aquest noi ha vingut de regional, ha tingut de futbol baix, no han jugat per la banda. Jo l'únic que no em desagrada quan entra per la banda, no cobreix a l'interior, baixa, fa les cobertures bé, però és que no puc donar-li... Com no pots valorar ni a dalt ni a baix, si li poso un 4, crec que no s'ho mereix, i si li poso un 5... un 6 tampoc, pues mira, va, aprova just, progressa adequadament i ja està, però en aquesta franja, eh? No, és que dius, és que no podria, pels partits que he jugat, crec que no podria ni puntuar. En aquest cas sí que crec que, perquè la resta sí que han jugat, realment molts partits han tingut participació, molts han sigut titulars, Bonilla, per exemple, ha sigut titular en molt pocs, però ha jugat en molts, per tant sí que ha tingut presència, però és que Pochettino, crec que recordàs que no sé ni si ha arribat a jugar, dic, com a titular, crec que no sé si ha arribat a fer algun, però si ha jugat una quinzena de partits, participat em sembla molt, per tant seria allò de NP, no pots posar nota, si li he de posar una, el suspenc, perquè al final, si no ha jugat és per algun motiu. Sí. Robert Simón. Bueno, quan ha vingut ens ha demostrat moltes coses, però que es va fitxar per algú més. Per algú més. Llavors, clar, quan veus tu que té qualitat, veus tu, però llavors no sé si posar-la a l'esquerra, al mig o a la dreta. Vull dir, crec que és un bon jugador d'equip, que, bueno, l'aprovo. Amb el temps que he vingut, vull dir, és que no puc posar-li ni un 7 ni un 4. Vull dir, quan l'ha tingut, mira, no em desagrada... dona un toc de qualitat, però podria tenir que donar més qualitat, però clar, que té 32 anys, no? Sembla, vull dir... Va fer 30. No ho sé. Penso que per la seva qualitat tindria que haver donat alguna més o posar-la aquí. Sí que veus que quan surt, quan hi entra, però bueno, sigui mig. Li deixarem un 5 perquè sí que ha tingut molta mala sort amb el tipus de lesions que ha tingut i amb els problemes que ha tingut. També és cert que hi va haver moments en els que no estava lesionat i no va acabar d'entrar fins que va arribar Dani. Per tant, li deixo amb un 5. D'acord, anem amb un altre. També, malmat una mica per les lesions, també una mica NP. Lupo. Hosti, és que pobre, també. Clar. Aquest, jo fem una excursió a Lourdes. Vull dir, quan surt, fixa els delanters, tal, però aquest home es pot, en una plaça de braus, es caga una gavina i li cagarà el cap. Vull dir, a veure, té un nervi, té unes gasses... però jo no sé si això podem tindre al Nàstic o no. Claro, va marxar d'aquí l'any passat a Numancia en mitja temporada i va fer uns gols. Sí. Jo crec que com a segon delanter, ja, si té fitxa, no ho veig malament, però clar, és que no, com el valores? Clar. A mi em sap molt greu el de Lupo, de veritat, perquè crec que és un jugador que, no pel nivell pur, però sí per totes les coses que pot aportar i per la manera que té de jugar a futbol, podria ser un jugador molt útil, sigui com a titular o sigui com a suplent. Però la realitat és que ja no és només d'enguany que ja ha sigut exageradíssim, sinó que l'any anterior, el mig any que va estar aquí, ja va estar lesionat, i quan va arribar al mercat d'hivern anterior també es va lesionar. Per tant, la seva etapa en el Nàstic, a mi sabent-me molt de greu, i potser, i tant de bo continuï i es recuperi i no es lesioni mai més, eh? A veure que s'entengui la cosa. Però la realitat és que és impossible d'entendre el perquè i a mi se'm faria difícil que continués. Dit però això, doncs li deixo un 5 també, perquè evidentment és que ha jugat 5 partits... No ha jugat ni 3 partits seguits cap vegada, per tant... Però és que el Numancia no es va lesionar en tota la segona volta. Ja, però bueno, però és que a més les lesions que té tampoc és que siguin per problemes físics. Moltes, no, o sigui, no, que no, trenquis no. La cara, no per molt sí, que entrenis bé o malament o mengis bé o malament... No, que he tingut aquí la sort no està amb ell. Vull dir, llavors, clar, és molt difícil. Molt difícil. Sí. Guillermo Fernández. És un bon delanter centro. No sé si li han encertat el xoc, que és el que ens fa falta aquí. Té qualitat. No ho sé, el sistema que jugava, jo no l'havia seguit abans. Bueno, posem-lo en 5,5. Li deixaria també entre el 5 i el 6 perquè crec que el nivell de l'equip i la manera de jugar no l'han afavorit gens, però també crec que va tenir un moment des de que va començar la temporada a un nivell excel·lent, a nivell golejador i a nivell de presència, i que en molt poc feia molt, va tenir un tram realment horrible, les coses com són. En aquest tram final crec que ha estat a un nivell baix, però que ha anat apareixent a nivell golejador, però és cert que per mi no se li pot posar més per expectatives, perquè venia a ser el davanter centre referència, ha demostrat que gol en té, ho va demostrar al principi de temporada, les xifres ho demostraven, però no ha tingut gens de regularitat ni continuïtat i ha tingut un nivell de joc molt baix durant un tram molt llarg. Pablo.
Home, a veure, és un bon pencon. Jo sempre he dit central. Que espero veure'l de central. Però, clar, amb la qualitat a la baixa, no sé de lo que juga, poder el gastar massa en fer tasques defensives, perquè, com diu aquell, no pots treure un corner i rematar de cap. No és mal jugador, però podem lo que... No, no marca, és que em sembla que no fa un gol ni a l'Arc de Sant Martí, eh? Dic per... És que jo no te'l posaria davant de centre, tampoc. És que, cuidado, eh? Dius, de segona punta, jo crec, per exemple, és un paio que molt alt i la baixa molt bé la pilota, però no juga mai de punta per baixar-la al segon que entra. L'únic que ho fa això és el Lupo que li trenquen la cara, i el més alt, no ho sé, no és mal jugador. No és mal jugador. Posem-li un 6, va. Jo li posaré un 7, perquè crec que a nivell de joc ha sigut probablement el millor atacant del Nàstic aquesta temporada, és el que ha portat més, però la realitat de Pablo diu que per molt bé que jugui o molt malament que jugui, les xifres golejadores són fluixíssimes tota la seva carrera, i això és un problema gran perquè van passant els anys i no millora. Tant de bo acabi explotant un any i aquest bon fe que té a l'hora de jugar a futbol es transformi en xifres, com a mínim un mínim de xifres, però la realitat és que si mires el nivell futbolístic de Pablo i Guillermo aquesta temporada, segurament tothom es quedaria amb Pablo pel que ha portat, però amb molt menys Guillermo ha fet molts més gols. Sí, sí. Per tant, el problema de Pablo és el mateix d'enguany que el de l'any passat, des de que va arribar i del que tenia a Cornellà. És el mateix. Sí, sí, perquè Cornellà tampoc va fer molts pocs gols, oi, llavors... Tota la seva carrera, sí, sí. Marc Fernández. Bé, un bon jugador, però també estem amb el mateix. És que la part de dalt... a veure, 5,5. Marc li posa un 6... I crec que si miréssim purament a ell hauria de ser més alta, perquè des de que va arribar per mi ha fet moltes coses bé, però també ha tingut un tram molt fluix i per mi és un jugador que ha de ser absolutament diferencial. Ho ha demostrat en altres equips, és veritat que el Nàstic no ha jugat, i menys des que ell va arribar, que ha estat segurament el pitjor tram del Nàstic, gens bé per afavorir-lo a ell, que a més ha anat canviant de posició constantment. Per tant, és algo que s'ha de considerar, però el seu rendiment per mi ha de ser major. I ara l'últim jugador, Marc Álvarez. Home, jo, amb els partits que he jugat, amb les oportunitats que li han donat, amb els pocs ratos, i el que m'ha demostrat quan surt per excitar l'equip, donar-li revolucions, jo amb el temps que he jugat, un 7,5-8. Jo el deixaria en un 7, segurament, també per expectatives, perquè ningú el coneixia gens. Va arribar, va donar molt a principi de temporada, sempre que ha sortit ha estat disposat a tenir impacte en els partits, dies més encertat, dies menys encertat. És un jugador que crec que a poc se li ha de donar aquesta continuïtat, sense cap pressa ni per ell ni pel club. Crec que en això, tant al primer moment Raül, que hi va apostar molt al principi, després va tenir menys minuts, com ara Dani, estan fent bé les coses amb Marc. I ara anem amb els entrenadors. Raül Agné. A veure, tothom sabia el que havia fet, com juga i el que volíem. No és un sant de la meva devoció, aquest tipus de joc, però, clar, si tu mires el que hem fet els altres, tu mires allò, dius, perquè un et fa un bou dolent quan ja no hi ets, no? Home, aquí 6, 5,5, 6. Sí, compartiria el 6. Crec que, evidentment, estava més lluny dels objectius inicials quan el van fer fora. No tan lluny com ens podem pensar, no estava tan lluny l'equip de tot allò, perquè a més ara quedava molt encara. És cert que el van fer fora en un moment en què l'equip estava passant-ho malament, però jo crec que no va enganyar a ningú Raül Agné. Tothom sabia el que hi havia. Va intentar, i per mi va millorar l'equip a nivell ofensiu, però és cert que se li va desfer una mica a nivell defensiu, com s'ha desfet durant tota la temporada, que era el gran punt fort que tenia. Per tant, això s'ha de penalitzar. Li posa un 6 perquè crec que encara no havia fet prou malament com per dir que estava absolutament fora dels objectius. Però això ho valores més quan el que ha vingut darrere... M'entens? Jo ho valoraria igual, sincerament ho dic. Sí, home, però em refereixo a l'any passat. És a dir, si tu el fas fora, estant en zona de descens i a 15 punts del play-off, l'has de suspendre, però no era el cas. No era el cas. Iñaki Alonso. És que no podem classificar, el va vindre, va voler canviar, va voler no sé quant. Jo crec que li van fer el llit i és molt trist que tingui que suspendre per culpa no teva. Vull dir, però clar, jo és que no, jo diria que no es va presentar l'examen.
suspens mateix. Catedralici. Sigui per culpa seva, sigui perquè no va arribar els jugadors, sigui perquè els jugadors, quan no va arribar, van decidir X coses, sigui pel que sigui, no va aconseguir fer res positiu amb l'equip, va tocar moltes coses al principi, no li va funcionar ni una, per tant, sigui culpa de qui sigui, gran part és gràcies a ell perquè és la feina de l'entrenador, arribar als jugadors no va servir per res i no va funcionar, per tant, és un suspens claríssim. I Dani Vidal? A veure, és que si Dani Vidal va vindre per salvar l'equip, tindríem que provar-lo. No sé per què va vindre, però, clar, a comprar-lo... Hosti, és que és molt, molt trist, eh? Ha vingut i ha salvat l'equip. Cuidado, eh? És que, a veure, no el puc suspendre perquè ha salvat l'equip, però et diria per salvar el 5, pel joc i maneres, un 4. Un 8. Un 8. Hosti, perquè jo ja ho vaig dir quan, abans de que entrés fins i tot Dani, quan van fer fora, quan anaven a fer fora Iñaki, que no es podia exigir absolutament res. El moment en què Iñaki surt, que és el dia de l'Eldense, el Nàstic està descendit en aquell moment. L'equip està absolutament mort, o sigui, és a dir, no existeix, no hi ha equip, no hi ha res. Dani, l'únic objectiu que se li podia posar, l'únic exigència, és que salvés l'equip. I ho ha fet. Per mi li ha costat fins i tot més del que jo esperava, veient com va començar. I és cert que a nivell de joc no hi ha hagut una evolució grandíssima a nivell defensiu, de fet n'hi ha hagut poquíssima, però és que no l'esperava, és que és molt difícil agafant-lo a mitjans finals de temporada, un equip que estava mort, fer-li canviar totes aquestes coses de manera ràpida quan has de jugar cada setmana. Per tant, jo, com que la meva exigència era que salvés l'equip, i ho ha fet, i no li poso l'excel·lent perquè per mi li ha costat més del que esperava després dels seus primers partits. Però ha millorat els resultats fora de casa, i és una evidència. A casa, per mi, és on li ha faltat una mica més. En la resta, jo, en quant a exigència i el que ha fet, és una bona nota. Però és que amb això, el moment que Dani s'ha trobat que ha entrat el Trilles, hem guanyat enmig de la defensa, perquè els d'abans el Raül Lané va tindre un problema enmig de la defensa, l'Iñaki no va tindre defensa pel mig... És que... Sí, és veritat, no hi eren, però jo he de dir que ara... Raül Agné, Quintanilla i Trilles van tenir un inici de temporada molt dolent, i eren els dos, eh? Per tant, amb Dani no l'han tingut, i amb Dani a nivell col·lectiu, per mi l'equip ha deixat de patir en moltes situacions. Ha seguit cometent errades, i és la realitat, i ha tingut partits que no han estat bons. Home, i m'ha demostrat, vull dir, pensem diferent aquí, però, a veure, el Dani estava en la planificació de la plantilla, o no pintava res, perquè, clar, pots estar de segon, però aquest home estava l'any passat i estava en Raül Agné, no és que l'Iñaki que va vindre sol. Però bueno, ens ha salvat, que era l'objectiu, no cal donar-li... Sí, però l'última volta que li vull donar jo és si us el quedeu o no. Jo no. Bueno, perdona, depèn, lo vull dir, depèn. Clar, però... Entrenador més barat, crec que no el tindrem. Sí. Però el que vulguin. Jo sí, jo ho dic molt clar, i per mi ho ha complert. Entenc que... És que depèn de moltes coses, de qui hi hagi al capdavant de la direcció esportiva, de què vulgui fer el club, però si seguim aquest rumb... que no sabem ben bé on es va, i ha de seguir un director esportiu de la zona, de la casa, al mateix parés, crec que el camí més curt per intentar canviar mínimament la idea i deixar de posar les expectatives dalt de tot des del principi i fer les coses sense cap sentit, és donar-li un sentit, que és donar continuïtat a la gent que tens a prop, si el que vols és promocionar mínimament a la gent que t'ha sortit de casa. Però tens que tindre clar el que vols fer, com vols jugar, un secretari tècnic... No, jo ho vaig dir l'altre dia, per mi la clau seria que vingués, que el club... apostés directament per un director esportiu i li deixés fer les coses i s'oblidés. Però com que això no ha passat en tots aquests últims anys, doncs dins d'això prefereixo que es quedi. Però llavors què vols vindre? Un director esportiu que entengui... Com els que hem tingut els últims anys, i al final... No, però jo... I no dic que siguin dolents, dic que al final, si no poden manar del tot... Doncs que vingui Florentino Pérez, no? Vull dir, a veure, t'estic dient, tenim que tindre que pensin en la mateixa... Jo no puc agafar un entrenador que li agradi jugant quan tenim un secretari tècnic que vol el primer toc i a tocar-la. Jo crec que tenim que fer un equip molt compacte, com penso jo i com penses tu. Si pensem igual, perfecte. Si ve un secretari tècnic que pensi com l'entrenador, perfecte, Vidal. Valentón, però això és el que dic, és que els últims anys no pot passar aquí a Tarragona, bueno, perquè no mana el director esportiu el que hauria de manar. Doncs llavors tenim que pensar primer en el director esportiu i després ja veurem l'entrenador. Crec jo, eh? No, tenim que pensar primer amb els de dalt. Si venim de molts anys ja. Sí, bueno, sí. Si s'ha d'apuntar, primer no, directe és els de dalt. Si és que sí, ja sí. Fa massa temps que dura. Per això... Però el de dalt, si són els seus quartos, nen, vull dir... No, però que em sembla... Però és que els seus quartos els està perdent en això. Vull dir, és la realitat. No li ha funcionat aquesta manera de fer les coses. I de fa molt temps, ja. Bé, per això espero la setmana que ve o l'altra que hi hagin moviments a la part alta. Mhm.
Per això, la part noble, quina nota li poseu? Basant direcció esportiva, per començar, per anar una mica per parts. Direcció esportiva, amb David com a mala... Claro, si han tingut dos o tres, el Sergi Parés pràcticament no ha fet que ha firmat els dos d'hivern o ja no es va firmar ell. No, vull dir, està com a mala. Ja està, vull dir, no, Sergi Parés l'aprovo i l'altre el suspenc, ja està. Jo, és que, claro, ja ho vaig dir, per mi no ha sigut el pitjor mercat d'estiu del Nàstic, crec que n'hem fet de molt pitjors, els jugadors no han funcionat i és la realitat, i per tant s'ha de suspendre també la direcció esportiva perquè el projecte no ha anat on havia d'anar, i has canviat moltes vegades d'entrenadors també en aquesta idea, però jo els que suspenc amb molta diferència és la part noble, és a dir, la junta directiva, els que manen el club des de fa anys ja, perquè no hi ha manera de trobar una estabilitat mínima, de trobar una idea fixa, de saber què vol fer realment el Nàstic més enllà de pujar, que jo no sé mai quin projecte és aquest. El projecte que vol fer tothom és el de pujar, però pugen quatre. Sí, sí. És així, doncs aquesta és l'última nota en tot de la temporada, la de la plana noble també. És que, claro, dius, la plana noble teòricament sols té que dirigir, no té que... Vull dir, claro, si a veure, és fàcil, ha anat que amb l'equip ens hem salvat, el podem aprovar, l'objectiu que era pujar o estar al play-off, el tenim que suspendre. Sí, sí. És que no hi ha més. Vull dir, dius, si l'objectiu era un i és un altre, i dius, claro, si baixes suspens, ens hem salvat. Bueno, progressa adequadament. Doncs aquestes són les notes de la temporada. Anton, Adri, gràcies. Avui jo crec que era més important posar notes i posar també punt i final també aquesta tertúlia, fent les notes de la temporada en forma general. I dissabte, a 7:45 del vespre, aquest Nàstic Alcoiano per acomiadar la temporada, que ja veurem amb aquests al·licients que dèiem. Anton, gràcies i ens escoltem en l'últim partit demà dissabte. Bona setmana i bones ja. Eleccions i que guanyi el Nàstic. I tant. I que plogui a Vimbodí. Plogui, sí, sí. Adri, gràcies. Gràcies, que vagi bé el cap de setmana i que vagi bé l'estiu. In the sky.